Les parets del Centre Cívic de la Vallà estaran plenes de plànols durant tota aquesta setmana. Recullen les idees d'una vintena d'alumnes d'arquitectura que, aprofitant que Cabrera està en procés d'aprovar un nou pla urbanístic, han repensat el municipi per millorar-lo en un futur. Fem de catalitzadors, o sigui que gent aparentment innocent com els nostres alumnes, que no tenen cap tipus d'interès particular sobre aquell territori, són capaços de posar sobre la taula els principals problemes i les principals oportunitats. I això pensem que té un gran valor per al propi municipi. El primer pas que han donat per elaborar els seus projectes urbanístics és detectar les mancances del territori. Tot i no ser de la zona, els cabrerencs creuen que han detectat clarament quins són els problemes del municipi. La mancança que hi ha és de nous habitatges per a la gent que arriba, espais públics, doncs serveis que els hi falten a alguns barris de Cabrera i les connexions serien a l'accés des del centre del poble fins a la platja. La falta de comunicació entre els dos nuclis que té Cabrera i la separació que té amb el mar i sobretot aquesta separació de tots els nuclis i que es donen l'esquena una a l'altra. Els alumnes han rebut l'atenció de molts dels representants polítics del consistori des de l'Ajuntament, tot i rebre de manera molt positiva aquestes aportacions. Prometen estudiar-les, però admeten que arriben ja amb el POM redactat. Moltes d'aquestes mancances s'estan ja, perquè som conscients d'elles, no? A la que poses a estudiar una mica el territori i els àmbits de creixement possible, etcètera, etcètera, doncs estan donant compte que realment hi ha una sèrie de punts negres. Malauradament, alguns no estan en mans del propi municipi, com és tot el tema del transport públic. Durant 4 mesos, aquests estudiants han estat visitant Cabrera, han fet enquestes i n'han extret conclusions que passen sobretot per millorar les connexions i potenciar el front marítim.